Goodbye, goodbye, goodbye. Bona hora. Avui us proposem la lectura de Quan ens haguem torturat prou, de Martin Krim, 12 variacions a partir de la novel·la de Pamela de Samuel Richardson. No sé si heu llegit Pamela o la virtut recompensada, una novel·la epistolar publicada l'any 1740, obra de Samuel Richardson. És un text que avui anomenaríem psicològic, d'autoajuda, escrit en primera persona. Una jove escriu cartes als seus pares on conrea les premisses de la virtut i de la religió dels adolescents. Un relat on succeeixen incidents de diferents índole explicats per la Pamela, la noia protagonista, i on ens transmet els seus pensaments, el que li va passant a la vida. També hi ha lletres d'altres personatges. Va ser una novel·la molt exitosa en la seva època. Va ser tan popular que aquest relat, aquesta novel·la, es llegia en grup o individualment. També es feien tertúlies com nosaltres, comentant el relat. Va ser aclaparadora la rebuda d'aquesta narració al segle XVIII i va servir de model per altres escriptors. El gènere literari donava un tom, era més proper. Escrit amb un llenguatge planer i senzill, apte per tal que arribés a un ventall molt més ampli de població. Però hi ha molt més: violència, abús. Per part de la Pamela, dignitat, una dignitat que es veurà recompensada per al gran estament, el matrimoni. No us dic més. Si us interessa, a les biblioteques de Catalunya tenim aquesta novel·la. Dit això, faig un breu esbós de la vida i obra de Martin Krim, autor de la dramatúrgia Quan ens haguem torturat prou. Martin Krim és un dramaturg i traductor britànic nascut a l'any 1956. Ja de ben menut, Krim es va veure atret pel teatre. Li agradava actuar, dirigir, portar el tema de llums, el so i també escriure obres teatrals. A la Universitat de Cambridge va ser on va estudiar i va orientar i consolidar la seva afició al teatre i va anar cap a l'escriptura dramàtica. Es va llicenciar l'any 1978 i a partir d'aquí va anar a viure a Londres i va escriure teatre, ara ja de forma professional. Però què va passar? Com no li arribaven les garrofes, va haver de treballar durant anys fent estudis de mercat, fet que ell mateix, a la llarga, ha valorat positivament per tal de seguir escrivint teatre. El mateix Krim comenta: un amic treballava fent estudis de mercat i em pagava perquè li escrivís casets amb entrevistes que havia fet, en què la gent li feien preguntes absurdes sobre sabates o tampons. L'única manera d'alleugerir l'avorriment era escrivint tot el que la gent deia, incloent-hi les inconsciències gramaticals. Em va ensenyar molt sobre la manera com parla la gent, com també sobre l'absurditat de la cultura de consum. La dramatúrgia de Krim cerca, experimenta i ens ofereix elements que desmantellen el poder, els perjudicis d'un món d'hipocresia política i de terrorisme emocional. Influenciat per escriptors com
Beckett, Ionescu, Pinter. El seu llenguatge és una màscara que ens caldrà anar més enllà i trobar l'entrellat de tot plegat i destapar aquest costat fosc que ell ens ofereix. Vicky Argelaki, filòloga anglesa i conferenciant, diu de Martin Krim: el polifacètic teatre de Krim, ric en matisos textuals, visuals i viscerals, va més enllà d'agrupaments rígids de tipus i gènere dramàtic. El que fa que l'obra d'aquest dramaturg sigui desafiant i fascinant és el seu enfocament doble i igual en allò privat i en el públic, el col·lectiu i l'individual, l'humorístic i el dramàtic, el parlat i el no parlat. Fa anys que Martin Krim gaudeix de prestigi i popularitat arreu. I avui llegirem i comentarem Quan ens haguem torturat prou. Dominació, càstig, tortura, giragonses, turbulències, performants de gènere, sexe, caos. Orfes, desemparats, desproveïts, sols com uns mussols, voltem sense rumb pel desert. Goodbye, all you people. There's nothing you can say to make me